Durant anys i anys s'ha obviat la necessitat de canviar la fisonomia dels carrers del casc antic i adequar-los en aspectes tan importants com la seguretat, l'accessibilitat o la mobilitat sostenible. I es suma l'estat deplorable en el que es troben degut a la manca de manteniment de durant gairebé 20 anys. Per això, en aquest govern hem treballat des del primer segon per poder desenvolupar el projecte de reurbanització del casc antic que vam aconseguir ultimar en el juliol del 2021 conjuntament amb la Diputació de Barcelona. Seguint els criteris que marca el pla, ja es va reurbanitzar la plaça Lluís Companys i estem a punt de licitar les obres del passeig de Cala Gràcia, però són moltes les fases que s'han de poder executar. El nostre compromís és ferm, volem tirar endavant totes les fases. El nostre poble mereix carrers amables, mediambientalment sostenibles, segurs i plens d'activitat. Volem seguir avançant i fent-se emmenat amb tu.